I el segon premi, valorat en 300 euros, i també un guardó igualment d'una escultura també de Lluís de Dària, és concedit a Julià Picordent Munà, que és de Sant Joan, va presentar la seva obra sota el pseudònim Jeroni Llamanto i la seva devoció se titula Uniformes. Bon vespre. A banda de res, també voldria subscriure una mica les paraules en què ha començat en Xavi sobre la importància de que les institucions valorin la literatura, cosa que es que s'hagi un poc a Mallorca. Vull recordar que ja comentava de premis que en llengua catalana de les Balears a nivell local o municipal que són mitja dotzena i vull dir, mirant els pressupostos d'ajuntaments i això, és fàcil que aquest nombre s'incrementi. Pot ser més difícil per altres raons que escapen en els gestors, però seria interessant incidir en que aquest premi hauria de servir als altres ajuntaments per fixar-se, perquè no tant per valor econòmic, sinó per valor significatiu que dona la llengua i la literatura. Com deia, crec que a pesar d'aquest, hi ha la Solla, Montuïri, el Ganges, Lloreta, no massa més municipis, i clar, si mirant els pocs dobles que signifiquen per la importància que donen dins la literatura, seria interessant veure per què no hi ha més pobles que reconeixen aquest tipus d'activitats. En segon instant, sí, donar les gràcies a l'institució, entre cometes, de la revista Cap Vermell, per la feina que fan, perquè suposo que gràcies a ells això fa tants anys que va bé. I després, tercer i per acabar, com ja he dit, també em pot descriure la meva obra. En Maria Àngela ha dit que era un conte ambientat en la Mallorca actual, i això, de fet, està ambientat en Maria Lluc, i se me va poder un dia que va estar un programa d'aquests vomitius, molt sensacionalista, d'un home que entrava allà i com de la cabella, i tot ho jutjava molt, i em va aparèixer un poc massa una visió molt esbiaixada, que no acabava de reflectir el que allà passava. I per això el meu format de història vaig fer una espècie de monòleg interior que va passant per tres protagonistes i cadascun es pot ser un monòleg interior. Per tant, no hi ha un narrador ni ningú que t'expliqui el que passa, sinó són les mateixes vivències de la gent, i en concret de gent que fa feina, com hi ha hagut durant una matinada, un lloc que va fer un McDonald's, un policia municipal i una granadora de carrers. I bé, aquesta narració jo volia deixar donar la visió que poden tenir mateix els treballadors sense intentar influir amb el doctor. Vull dir que ell ja entengui si és una crítica, si és un relat còmic, per a les conclusions les pugui treure el mateix lector, perquè vull dir, cadascú pot viure d'una manera aquell món d'allà, des de fora i des de dins. Per tant, m'ha semblat que és interessant no intentar donar una visió tancada de què és el que passa allà. Jo no ho tenc massa, vull dir, jo he estat a base de suposicions perquè ja som de ben en fora d'allà i no crec que hi vagi, però bé, crec que generalment se m'entén un to una mica humorístic que ho fa més bo de dur, i és una narració que passa en una matinada. I bé, mira, la idea va ser aquest documental que podem passar de la visió i un poc la novel·la d'enviar-lo al mes
darrere de la selva, que també passa molt matinada. I entre aquestes dues coses vaig intentar embotir-ho, perquè clar, quan demanen fer una narració per un certamen sempre són extensions marcades i vaig haver de fer un debat a toc, però mira, va anar bé, estic content que el jurat reconegués el premi, perquè suposo que ells tenen més idees que jo per fer-ho, i mira, espero que si teniu l'oportunitat de llegir-la, us agradi. Gràcies.